m'ho ha dit mai, però sospito que s'escrivien. Jo no penso cedir. La Roser és cosa meva, la porto a la sang. És més senzill i més bonic. Em caso! Et cases? És terrible! Terrible! Calma't, Joaneta! La Roser m'estima i a més, m'admira. Però que potser ja us coneixia. Sí. Si ella es pensava, com ha dit més d'una vegada i més de 20, que no et veuria mai més. De vegades un home enamorat fa coses monstruoses. En nom de la nostra vella amistat, et demano que ajornis el teu casament. Uns quants dies. I això per què? Ai, Joan, no m'agafis aquest to, t'ho prego. Fem un tracte honrat. Que triï ella. Saps on vaig ara? A recollir la llicència matrimonial. Joan, no et precipitis, que després no hi estaràs a temps. La Joana és una aventurera! Tu que fa temps que no m'havies vist, ho pots dir com la trobes? Et trobo a punt per la guillotina. Sí. Volen desfer el nostre braç! Volen odi, menyspreu! Però Joana, si jo et crec, dona, et crec, no ploris, per Déu.